Vinga, aquests 4 darrers anys, l'equip de Convergència Democràtica Aranès en Consell General ha tingut força objectius, força importants. Està Joan Hidera Val d'Aran, que ha rebre en va la reducció de prets de transport a Barcelona, a Lleida, a través de la targeta TDETS, que ha rebre en va també la gratuïtat de transport dels alumnes de batxillerat de l'Institut d'Iries Aran, que ha rebre en va el suport a través de subvencions, beques, ajudes als estudis de la zona SER, que ha rebre en va també la implantació del sistema dual de l'Escola d'Hostaleria de l'ES, la incorporació d'alumnes amb mesures especials que estan demostrant que hi ha un projecte que funciona força bé, el programa de qualificació professional inicial, el programa de transició al treball que sé a través de l'Institut d'Aran, que ben també ha apujat pel Consell General d'Aran, tot i aquell producte, l'oferta formativa, com ell, l'Escola Oficial de Joves, el Centre de Formació d'Adults, tant i d'auti, que pendent aquests 4 anys s'han enviat a terme amb suport del Consell General d'Aran. Aquest és el nostre objectiu, aquests propers 4 anys se renouim la confiança dels vesis i vesies de la Val d'Aran, continuarem consolidant aquest projecte en lo a créixer a la màxima cota possible.